5, 6, 7, 8! Aquests noms només volen divertir-se. Això sí que és vida! No ha sigut res! Fins que un dia desapareixen... Misteri! Julieta, què ha passat? No hi ha ningú! I un detectiu desmuntarà el cas. M'estic marejant! Sherlock Gnomes, protector dels noms... del director de Kung Fu Panda. I ara, si voleu, passem ben desapercebuts. Guàrdies! Tenim un problema. Seguim-li el joc. Seguiu-me, de pressa. Oh. Necessiten un pla. És fàcil, només hi hem d'entrar. Això us hi veieu amb cor? Oh, i tant que sí! I com t'ho penses fer? No ho sé. Per salvar els gnoms... Quina feinada que hi ha. Oh. Crec que vomitaré. Jo també. I recuperar el seu jardí. Vinga, som-hi. Alto! Xxxt! Has sentit això? Sherlock Gnomes. Així no és com remenen la cua als esquirols. Ho fan així. Veus com ho faig? Al·lucineu! Wow! 11 de maig en cinemes 2D i 3D.